10 quilòmetres eren els que s'enfrontaven els amants de l'atletisme que s'aplegaven aquest diumenge davant del pavelló d'esports per córrer la cursa de Sant Isidre d'enguany. Ja a les 9 en punt sortien els atletes de la 14a edició en cadira de rodes i just 5 minuts més tard s'iniciava la cursa de la 16a de la cursa de la Fira de Sant Isidre. Aquest any els inscrits han arribat als 1.200 i és que sembla que cada any les ganes de participar-hi creixen. A més, enguany la cursa ha experimentat diversos canvis. El canvi del circuit ha estat motivat perquè fins ara érem una cursa que no ens implicàvem amb el poble. Aleshores vam pensar que ja era hora, després de 16 anys, que la cursa passés una mica pel poble. La veritat és que la gent estava molt contenta d'aquest... Hem anat preguntant una mica així a peu i la gent està molt contenta d'aquest nou canvi. Respecte a la data, bueno, simplement perquè va creixent cada dia i això, doncs, allà on estàvem se'ns feia una mica petit. Tot i la diferència de recorregut, sembla que atletes com l'Ivan Límia i la Sònia Jiménez, els més ràpids en les seves categories, no han tingut massa problemes per mantenir els seus rècords i temps de ratlla. Que el circuit és bastant exigent, la primera part del poble és molt maca, hi ha molt l'ambient, i la zona del sols i tal és bastant durilla, però la veritat que és una cosa molt ben organitzada i la veritat que m'he trobat molt bé, no? En principi veníem a rodar una mica ràpid, ja que ahir vam entrenar molt fort, i m'he vist davant i al quilòmetre 4 he vist que anàvem forces i dic, doncs ja des d'aquí no paro i he anat fins al final. Respecte a l'any passat, millor, he baixat més d'un minut, és millor. I bueno, respecte a mi no està gaire bé perquè normalment faig temps més baixos, però bueno, amb la pujada que hi havia i tot està bastant bé. En el cas de la 14a edició de la cursa en cadira de rodes, la guanyadora va ser un atleta que, curiosament, feia d'aquesta la seva segona cursa. El circuit del passat estava molt bé, aquest em preocupava una mica el centre, perquè són carrerons estrets, però millor del que em pensava, perquè estava tot molt controlat per la policia i bueno, hi ha la gent voluntària, no, també, sí que bé. També com a novetat d'aquest any, els darrers en córrer eren els més petits, la nova categoria. Aquests es dividien en tres grups d'entre 8 i 15 anys, adaptant així la durada i recorregut de les seves curses. Així, la resistència, l'esperit esportiu i les ganes d'aprofitar el matí de diumenge eren algunes de les sensacions que respiraven l'edició d'aquest any de la cursa de la Fira de Sant Isidre.